nenes i nens de Viladecavalls, com esteu? Tot bé? Mireu, encara que la biblioteca de Pere Calders segueix tancada, avui dimecres, als Vivim del Cuento, us portarem un conte molt especial. Però abans de començar amb el conte, jo us volia explicar unes instruccions especials per escoltar molt bé el conte d'avui. Mireu, són les superinstruccions per ser un superbon escoltacontes confinat. Atenció! Mireu, són 4 instruccions. Començarem per la primera. Aixequem les mans amunt, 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 amunt i acostem aquest dit d'aquí a l'orella de qui tinguem més a prop, sigui un germà, una germana, un pare, una mare, un avi, una mascota o fins i tot, si no tenim ningú, un peluix. I li posem a dins, burxant una miqueta, sense fer mal, i en traiem la cera. Sí, és una mica enganxós, que sí? Així, en fàstic. Ara fem una bola, com si fos plastelina, i ens l'enganxem al cul, així. Exacte. I ara que ens quedi el cul ben enganxat al sofà, a la cadira, al terra on estiguem, però a 2 metres de distància de la televisió. No us penseu que això dels 2 metres només és a la cua del supermercat. La televisió també l'hem de mirar amb seguretat. Els que estigueu davant d'un mòbil o d'una tablet, doncs poseu-vos la mascareta, per si de cas. Anem a per la següent instrucció. Instrucció número 2. Tornem a aixecar les mans amunt, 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 amunt i ara ens acostem als dits, als ulls i ens obrim molt, així, com si fossin 2 taronges. Ara traiem els dits i intentem mantenir aquests ulls així d'oberts tota l'estona per no perdre'ns cap detall del conte. I atenció, mireu sobretot que estigueu veient els contes de la Biblioteca Pere Calders, que no estiguéssiu veient ara alguna cosa, no ho sé, de la Biblioteca de Sant Vicenç de Calders. Atenció! Anem a per la següent instrucció. Instrucció per ser un super escoltacontes confinat. Número 3. Tornem a aixecar les mans amunt, amunt, amunt i ens acostem les pinces de cranc, les teniu per aquí a casa? Molt bé, així. I ens les posem a la boca. Xxt! Xxt! Però atenció, deixem una boqueta de pinyó, així. Olor, Viladecavalls. Exacte, així. Deixem el to fluixet, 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 perquè podeu anar comentant alguna cosa mentre veieu el conte, però penseu que nosaltres no ens aturarem de parlar, per tant, no pareu d'escoltar. I l'última instrucció per ser un super bon escoltacontes confinat, número 4. Aixequem les mans, ens les ajuntem i ens les apropem així. Intentem que aquestes mans estiguin una mica quietes. No comencem a canviar de canal, a passar la pantalla, a tancar YouTube, perquè si no perdrem la màgia del conte. Sí? Ara estem super preparats. Comencem? Doncs vinga, entrem! La rateta que escombrava l'escaleta. La rateta, la rateta, la rateta que escombrava l'escaleta. Busca un nuvi que la faci presumir. Ai, sí! Hi havia una vegada una rateta que estava escombrant l'escaleta. Aquesta rateta, com diu la cançó, és una rateta presumida. Una rateta que tot el dia escombrava perquè li agradava tenir la casa neta i estar ella neta i polida. Però què dir neta i polida? Tot el dia que es pintava, que agafava el pintallavis, que es pintava, que es maquillava, que es mirava al mirall... Ha aturat el carro! Què passa, rateta? Però, escolta'm una cosa. Perdó. És que estic explicant el conte a aquests nens i nenes de la biblioteca de Viladecavalls i tu ara aquí m'estàs interromput. Molt bé, però és que, escolta, si has d'explicar el meu conte, explica'l bé. Ja, però aquí qui és el contacontes? Qui és Però el és que, a narrador? veure, aquí qui és la rateta? Ja, també és veritat, però ara no pot ser que jo faci el conte A que veure, vull, escolta'm, contacontes. A veure, el que passa és que la rateta no era fina, tocada, polida. Com que no? Però tota la vida és així el conte! Doncs no, jo no sóc així. Jo sóc una rateta normal, una rateta que li agrada anar ben vestida. No estic tot el dia allà, tota l'estona allà rentant-me les dents, mirant-me la cara, maquillant-me, empolainant-me, no. Ai, crec que aquella cançó que hem cantat abans l'haurem de canviar. Puc tornar a començar el conte? Torna a començar, millor. Perdoneu, és que a vegades als Vivim del Cuento els contes
diguem-ne que se'ns revoluciona, no sé si ho sabeu, tenim aquests conceptes explicats, però no patiu, que ara ho soluciono. Diu que hi havia una vegada una rateta que no era presumida, que era més aviat bruta. Què dic bruta? Era coixina i marrana. No es dutxava mai. Feia una por. Li sortia unes farums d'aquí a les aixelles. Atura't! Ai, mare meva, que avui no... Que no t'agrada? Clar que no! Jo no sóc una coixina, una marrana, una bruta! Però rateta, però si estic explicant el teu conte, m'has dit que no eres presumida, doncs ets bruta, no? No, és que jo no estic tot el dia... bruta! Jo em dutxo cada dia. M'agrada anar ben neta, em poso sabó, em poso xampús... Va, crec que ja he captat una mica per on vas. Sí? Sí. D'acord, a veure si ho expliques bé, home. Sí. Disculpeu una altra vegada, Tornarem a començar, no passa Tornem. res. Diu que hi havia una vegada una rateta que no era presumida, però que es passava tot el dia dutxant-se. I es dutxava pel matí, per la tarda, per la nit, al vespre, s'aixecava a mitjanit. Tot el dia, tant que es dutxava, que no li deien la rateta presumida, li deien la rateta arrugadeta. Atura't una altra vegada! Ai, mare meva, és que no començarem el conte mai, Però que no hem quedat, que et dutxes. Pues el que estic explicant. A veure, jo em dutxo però em dutxo un cop al dia. No estic tot el dia a la banyera malgastant aigua, però tu què t'has pensat? Això serà molt complicat, Home, jo em dutxo en 5 minutets, ràpid, vinc una miqueta al cap, ara el sabó, ara el cos, i ja estic dutxada ben ràpid. Jo no estic tot el dia allà sota la dutxa, malgastant aigua, la veritat. Contacontes ja no és el que era. Entre que els personatges se'n revolucionen i el confinament que ho hem de fer aquí a través de la càmera, jo això crec que no són condicions. A veure, Bé, doncs torno a començar. explica-ho bé. Torno a començar, però que, mira, és l'última vegada. L'última Ja vegada, ho fareu, l'última fes-ho vegada. bé, ja t'ho dic jo, fes-ho bé. Torno a A veure. Hi havia una vegada una rateta i punto. Molt bé, Va, molt bé. a veure si puc continuar. Doncs aquesta rateta i punto un dia es va trobar un dineret mentre escombrava. I va començar a pensar, què em compraré? Si em compro caramelets, se'm cauran els dentets, i si em compro avanyadetes, se'm cauran les dentetes. I va dir, ja ho tinc, em compraré un llaç de color rosa per lligar-me de la cua i anar presumint de quina cua més. Un llaç? Escolta'm, un llaç no! Com que no? Però si hi ha una cosa, al conte sempre et compres un llaç. Però un llaç és una cosa massa avorrida. Avorrida. Massa de rateta presumida. Jo ja t'he dit que no sóc presumida. Ja, però què vols comprar-te? A mi m'agradaria una altra cosa. Doncs que em faci, ara que estic aquí a casa tot el dia, doncs que em faci entretindre una mica. Una televisió. Una televisió! Això és massa avorrit, no deixa anar la imaginació. Algo que faci anar la imaginació, que hi hagi dibuixos, que m'ho passi bé, que em faci anar volar fins a altres paisatges, altres Un mòbil. Un mòbil? Ai, no m'agrada això, massa tecnologia, no vull desconnectar la tecnologia, vull alguna cosa que m'agradi molt, que m'entretingui, que passin aventures, que sigui impressionant, que em passin les hores volant. Ah! Ja ho tinc. Sí, segur? Sí. Però no pot ja ho ser tinc. molt car, tampoc. No, em compraré un llibre. Un llibre? Sí, em compraré un llibre, ho tinc clar. Me'n vaig immediatament a la llibreria, que vull un llibre. Me'n vaig a la llibreria. Resulta que la rateta va agafar aquell dineret, se'n va anar a la llibreria del seu barri, que ara que ja podien obrir, que estaven en fase 0,5, o 1, o no sé quina fase estaven, i va agafar un dels llibres de Vivim del Cuento. Sabeu què? Va agafar l'últim, que sí? Va preguntar, què tenen l'últim llibre de Vivim del Cuento? El Pau Blau i el príncep encantat, no l'havia llegit, aquest. Però com que no hem pogut anar a comprar aquests dies a les llibreries... Sí, em compro aquest, ho tinc decidit. I resulta que es va seure a la seva escaleta a llegir Poso les ulleres, que és que si no veig bé. aquell llibre. Quina passada! Són xulíssimes les il·lustracions de la Lucía Serrano! Sí. Diu la història que mentre la rateta estava a la seva escaleta, la va deixar d'escombrar i es va posar a llegir, va passar per allà un animal. Un animal que, a veure si endivineu quin és un animal que té cresta i que canta... Cacariquí! Molt bé, un gall. Doncs resulta que aquest gall va acostar-se a la rateta i li va dir...
rateta! Ai, quin ensurt! Ai, quin ensurt! Rateta, rateta! Ai, quin ensurt! Tu que ets tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, que sóc tan bon fadrí. Doncs no ho sé. Mira, et faré una pregunta. Ah, sí. Mira. Tu vols que t'ensenyi com és la meva preciosa veu? La porto assajant tota la setmana. Mira. No, senyor Gall, jo no vull saber Què? això. No? Jo vull saber una altra cosa més interessant. Jo vull saber si tu llegeixes. El què? Que si llegeixes llibres amb dibuixos, amb lletra, que tenen diferents Ai, lletra, sí, mira, precisament sempre porto aquí aquesta capsa de cereals. És una cosa fantàstica perquè apareixo jo. Surt el gall i m'encanta anar-me mirant. Em m'agrada com a model, saps? Sí, jo soc el model. Escolta'm, però... I em miro i dic, ai, que bé que em va quedar la cresta aquest Però, dia i escolta'm. quin bec tan guapo que tinc. Escolta'm, tu llegeixes el pot de cereals? Sí, mira, diu. ¿Sabías que los cornflakes de Kellogg's elaboran coses interessants? És que això no m'agrada gaire. No és gaire interessant que llegeixis el pot de cereals perquè no passen aventures, no passen coses emocionants i històries que... Però surto jo! Mira! Ho sento molt, però saps què et dic? Què? Au, passa, perquè amb tu m'avorriria massa! I el pobre gall va marxar amb la cua entre les cames. I sabeu què? Que a la rateta, en comptes d'aquella cançó de la rateta presumida, no, li van començar a cantar una altra cançó. Escolteu. La rateta que llegia l'escaleta, la rateta que llegia l'escaleta, vol un ull que la faci llegir molt. Diu que la rateta va seguir llegint a la seva escaleta, però que van passar més animals per demanar-li matrimoni. Un altre dia va passar un animal que té unes orelles així punxegudes i grosses i a vegades caigudes i una cua ben llarga. Era un ase. Heu vist allò? És una... És una rateta. I està fent, no sé què està fent, perquè no sé si és que això pot trastornar les mans, però és molt bonic, li demanaré que es casi a mi. Oh, la rateta! Hola, senyor Ruc, Boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí. Sí, em vull casar amb tu! Amb tu, que si vull casar amb tu! Sí, que si vull casar amb tu! Sí, tu! Que si vull casar! Ai, senyor Ruc, a veure... Mira, jo vull saber una cosa. Que tu llegeixes. Que si llegeixes. Què? Que si llegeixes llibres a 5 pàgines, amb dibuixos, amb lletres, algunes pàgines tenen coses blanques, també. Pàgines blanques! Sí, que llegeixes. M'encanta! I què llegeixes? M'encanta llegir! I què llegeixes? Jo llegeixo el paper del vàter. Quan vaig al lavabo, ho llegeixo. Sí, com que és de color blanc així, no he de forçar la vista. Però si el paper de vàter no hi ha lletra. Perquè així és més fàcil. Si no hi ha dibuixos, tampoc. És de color blanc. Però és que així és molt ràpid. I el paper de vàter serveix per netejar-se el cul. Però jo llegeixo. Mira, saps què et dic, senyor Ruc? Què? Ho sento molt, però... Au, passa, que amb tu és que m'obriria massa! Fora d'aquí! Però i no ens casem? No ens casem, no vull saber res
I llavors la boda quin dia quedem La fer? boda es cancela! Es cancela! Es cancela la boda! Es cancela! Jo no em vull casar! Ah, pel coronavirus, oi? Però l'any que ve sí, oi? No, mai! No vull saber res d'escoltar, senyor Ruc! I el senyor Ruc, no sé si ho va acabar d'entendre gaire, però va marxar mig content, mig trist. I resulta que li anava cantant en aquella rateta aquesta cançó. La rateta que llegia l'escaleta. La rateta, la rateta. La rateta que llegia l'escaleta. Busca un nuvi que la faci llegir molt. Oi, oi. Resulta que van anar passant 1 i 2 i 3 i molts animals a veure la rateta per demanar-li que es casés amb ells. Però la rateta no la convencia cap d'aquests. Sabeu què? Que un dia va passar per allà un animal ben curiós. Era un ratolí. Però aquest ratolí no li va dir res a la rateta. Tot el contrari, anava llegint un llibre i de tan distret que anava, no es va fixar que ell estava per allà. Heu vist passar? El que jo he vist. Crec que és un ratolí. És molt bonic. A veure. I crec que està llegint. Està llegint, sí. Està llegint un llibre. Vull parlar amb ell, vull anar a parlar amb ell. A veure. Hola. Hola. Bon dia. Ai, és que he perdut un punt. Hola, què tal? Com Soc la estàs? rateta. Hola, rateta, què tal? Com estàs? És que, perdó, que estic llegint, Estàs... Sí que llegeix. Escolta, que estàs llegint. Sí, que no ho veus? Estic llegint, I què llegeixes? Bé, és un llibre que em vaig llegir fa molt de temps, es diu La caputxa de forçuda, de l'Ens vivim del cuento, Sí. però és que ara l'han tret en euskera, saps? Es diu Txernogorritxo Indartsua. I així aprenc euskera, perquè a mi m'agrada llegir diferents idiomes. Parla cada dia. euskera. Euskera, italià, anglès, castellà, Uau. català, depèn del Escolta, dia. que t'agrada llegir a tu, ratolinet. Molt. Cada dia intento llegir un llibre diferent, o si no, cada setmana, depèn, però... I t'agrada? Quin tipus de llibre t'agrada llegir? Ui, tots, jo a casa meva tinc llibres de dibuixos, llibres que expliquen històries de persones, llibres de receptes, contes, històries, poemes, de tot, una miqueta. Que interessant. Segur que amb ell no m'avorriria mai. Crec que sí. Escolta, ratolinet. Ai, perdó, Ratolinet. escolta, que no el conec, aquest És el llibre. nou llibre de Vivim del Cuentos de Margarita Pau, l'havia pensat encara. Oh, mira que interessant. Sí. Molt bé. Escolta'm, Què? ratolinet, escolta'm. Què passa? Escolta'm. És que estava llegint, no saps? Ja ho sé, és que m'agradaria... Escolta'm, ratolí, que et voldria... Tu que ets tan bon fadrí, que et voldries casar amb mi per no deixar mai de llegir. Ui, bé, això ho he de consultar, Sí. Clar, aquella pregunta al ratolí el va atabalar una mica, però després li va dir que sí, que es casarien. I sabeu què? Que la rateta i el ratolí no només es van casar, sinó que van obrir una biblioteca, com la Biblioteca Pere Calders de Viladecavalls. Sí, van obrir una biblioteca, i sabeu què? Que en aquesta biblioteca van convidar l'ase, el gall i tots els animals per ensenyar-los a llegir i a gaudir de la lectura i dels contes, com d'aquí ben poc podreu fer també vosaltres a la Biblioteca de Pere Calders de Viladecavalls, que esperem que d'aquí poc la pugueu obrir. I per si de cas, aquí estarem nosaltres per fer sessions virtuals per amenitzar-vos els matins i les tardes d'aquest confinament. Així que vet aquí un gat i vet aquí un gos, que el conte de la rateta que llegia l'escaleta ja sap fos. La rateta que llegia l'escaleta. La rateta, la rateta. La rateta que llegia l'escaleta. Ja té un nuvi que l'ajuda a llegir molt. Oi. Ai, i esteu aquí? Mira, m'havia quedat embobada amb aquest conte. Doncs res, espero que us hagi agradat molt i que hagueu passat una bona estona. Espero que pròximament ens podem veure
en directe a la Biblioteca Pere Calders. Adeu!